Hola, som Miguel, Jesús, David i Pablo, de tercer A i B, que hem fet un projecte de tecnologia d'un semàfor que s'enxufa la llum verda, la groga i la roja, progressivament. El semàfor està fet per una llauna, corrioles i un motor. Podem veure com funciona. Ara està encès el verd. I ara el groc. I el que farà és tornar a començar.